Diversos partits polítics també han participat en aquesta marxa. Ho ha fet el PSC, Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i també Solidaritat. Tots quatre deien el mateix, estaven d'acord que tant Rajoy com Mas han de prendre nota d'aquesta marxa, de tota la vaga general d'avui i també de les manifestacions, que han d'escoltar la veu de la població, perquè segons ells diuen aquesta reforma laboral vulnera totalment els drets socials aconseguits. Amb estat català, amb independència política, tindríem un marc de relacions laboral propi que impediria que hi hagués aquests atemptats del Partit Popular contra els drets laborals dels treballadors catalans.